Les tendes o establiments del municipi fan d'aquest poble un poble més gran, en tots els sentits, a l'apostar pel que és nostre, pel proper, per la nostra gent, per amics i familiars que estan al front d'aquests negocis al llarg de l'any, malgrat les situacions i les adversitats. Pensem en els comerços i establiments que són, en realitat, els que es veuen cada dia, ens escolten i als quals els importem de veritat. Si els ajudem, sempre estaran per oferir-nos tots els serveis que necessitem. Pensem nosaltres amb ells. Comprem i ajudem al comerç i als establiments locals.